Fa uns dies, la pedrera que hi ha just al darrere de l'Institut Els Alfacs de la Ràpita va patir lleus despreniments de roques. Just ahir es van recuperar les classes aquí presencialment un cop ja s'ha assegurat la zona. Però la comunitat educativa demana que se construeixi un nou centre en una altra ubicació. Avui els explicarem al Connecta 10 Comarques. La pedrera situada darrere d'un institut, l'Institut Els Alfacs, va patir un lleu despreniment de roques el passat 14 de novembre, fa dues setmanes. Això va comportar de manera immediata l'evacuació de l'alumnat i professorat per prevenir qualsevol tipus de risc, i ara la comunitat educativa s'ha començat a mobilitzar per reclamar la construcció d'un nou centre en un altre emplaçament. Anem cap allà, Ruth Turk, perquè els alumnes ja han tornat a les aules o encara no? Bona tarda, Elisenda. Doncs mira, just ahir l'alumnat de l'Institut dels Alfacs ja va poder tornar a les classes, i per conèixer bé el que va passar el 14 de novembre i el que ha anat succeint aquests dies, tenim amb nosaltres el director del centre, el Paco Brunet. Bona tarda, Paco. Bona tarda. Què va succeir el dia 14? Com va ser? Estàveu tots dins de l'institut fent classes, i què vau sentir o què vau veure? Sí, va ser cap a les 2:15 de la tarda, a conseqüència de les pluges que han hi hagut estos dies atrás. L'argila que aguanta les pedres s'ha plastificat una mica, i llavors fa que de la part superior de la muntanya caiguessin unes pedres. Van ser molt escandaloses, va hi haure algun alumnat i algun professorat que ho va veure, però sí que l'impactar contra el terra va ser una mica sorollós. Sort del dic que es va fer en el seu moment, el mur de contenció, que va protegir el centre, i així ho han explicat els tècnics que van fer la inspecció de la situació. Heu recuperat aquestes classes des d'ahir? Heu estat tots aquests dies, suposo, fent classes telemàtiques? Sí, a partir de que els tècnics van dir que fins que no es fessin unes actuacions no ens deixarien entrar al centre, van començar el dilluns passat a fer classes telemàtiques en tots els alumnes, menys en els del CIE, que és de l'aula d'acollida. A banda, també teníem programats els exàmens de segon de batxillerat, i també van començar a fer a l'escola Carles III. A partir d'aquí s'han fet unes actuacions a la fase 1 per assegurar la part més calenta, segons els tècnics, aquella que tenia més possibilitat de caure en un moment donat, i el que han fet durant la setmana passada va assegurar aquesta zona, i a partir d'aquesta zona ha estat assegurada, ens han certificat que podíem reprendre les classes, i així ho han fet este dilluns. Però aquí no s'han acabat les tasques, hi haurà una segona fase. Què es farà en aquesta segona fase? En aquesta segona fase s'acabarà de cobrir tota la muntanya, perquè sí que hi ha hagut des del primer moment una gran entesa entre l'Ajuntament, serveis territorials, per a poder protegir la muntanya de la manera adequada, per donar la màxima seguretat possible, i a partir d'aquí, tot i que hi haguen operaris treballant aquí a la pedrera, nosaltres podrem continuar les classes sense cap problema. Gràcies, Paco. Doncs bé, malauradament aquesta no és l'única vegada que ha passat això dels esllavissaments. També han passat en diversos anys. Un va ser fa 27 anys, i la convidada que tenim aquí amb nosaltres ho va viure, i ara també és mare de dos alumnes d'aquí del centre i també és tresorera de l'AFA. Bona tarda, Caterina. Bona tarda. Com ho vas viure com a alumna fa 27 anys? Pues la problemàtica és antiga. L'institut se va crear el 1985, però és que el 1988 ja vam tindre un primer desprendiment de 4.500 metres cúbics, que realment l'institut també va parar. Jo vaig començar el 1992 i el 1994 vam tindre un altre desprendiment. Mai han tingut cap problema amb el que són l'alumnat, però el 2004 un altre i el 2024 un altre. I tenint en compte les pluges actuals, malauradament és un problema, i greu. Però bàsicament el principal problema del centre avui en dia és la manca d'espai. Aquest institut se va crear per a 350 alumnes i avui en dia quasi ne tenim 800. Llavors, clar, el centre no pot disposar de molts de serveis i molts de cicles formatius. I la Ràpita, la població que tenim avui en dia, són 15.500 alumnes. Per tant, creiem que ja, i després de tants d'anys, i fa molts d'anys que estem reivindicant un nou centre, creiem que és el moment. Llavors, ja no podem esperar més. Fa unes setmanes vau fer una assemblea a la comunitat educativa. A més d'aquests punts que ens acabes de comentar, hi ha alguns altres punts que vau tractar? Sí, perquè realment la passivitat que hem tingut durant aquests anys, doncs ara ja no volem esperar més. Llavors vam cridar a totes les famílies, vam tindre molt de suport, vam explicar la situació, perquè la gent estava doncs realment una miqueta assustada, i hem tingut molt de suport. Llavors hem creat una plataforma per a reivindicar un nou institut, que és el que ens mereixem,
per poder també demanar més cicles formatius i que els xiquets de la Ràpita tinguin el que realment se mereixen. Teniu previst algun tipus de protesta? Sí, tenim demanat també una manifestació, no us puc dir la data exacta, una manifestació pacífica simplement per reivindicar el que creiem que la Ràpita es mereix, una recollida de firmes, i esperem que el departament que li pertoque pues ens faci cas, perquè ja fa massa anys que estem esperant. Doncs moltes gràcies, Caterina. Doncs bé, com veus, Elisenda, és una reivindicació que malauradament ja fa 30 anys que va, però ara sembla que la comunitat educativa de la Ràpita està, com ha comentat la Caterina, ja cansada de certa passivitat i que sembla que ho portaran fins al final, fins a aconseguir aquest centre en una nova ubicació aquí a la Ràpita. Doncs seguirem de prop com reacciona la comunitat educativa a aquesta reclamació. Gràcies, Ruth Turk.